fàcil. És explicar-vos abans de la presentació del llibre una miqueta què és aquest projecte de la tintorera. La idea sorgeix de fer un casal obert a tothom, un ateneu, obert a tothom, per fer qualsevol tipus de tacte cultural, social, el que vulguem. Val? Neix d'una inquietud d'una sèrie de gent que creiem que en el municipi no hi ha un local com aquest, i teníem el local, i us ho explico, l'havíem de deixar, i dèiem, doncs abans de deixar-lo, perquè no podem donar-li un tom i de crear això. I per sort, doncs s'ha anat apuntant gent, en aquests moments som una quarantena de persones, més o menys, i aquest és un de fet és el primer acte, no? Es va fer una petita inauguració, però aquest seria el primer acte que es fa, que és la presentació del llibre de la Carme. Què faig? Us animo a que feu propostes per fer actes, ja que vinguem a tots els que fem, i que ens seguiu, doncs, a Instagram, al WhatsApp i a tot arreu. Tenim un grup de WhatsApp on pengem les coses que fem i res, que formem part d'aquest projecte. Que no té cap altra pretensió que aquesta, eh? Doncs ja està. Us deixo ara menys que... Sí, sí, jo només volia donar-vos les gràcies a l'Èlia per acceptar de fer la presentació amb ell, per deixar-se tractar d'aquesta manera, i a la Maria també, que després ens llegirà més tots els textos, a l'Anna Vilalta, perquè ens ha anat ajudant a tot això, i la comissió gestora, no? Perquè doncs, hem impulsat aquesta primera activitat aquí, que em fa il·lusió començar amb això, no? I em fa il·lusió el projecte de la tintorera, i només això, i donar-vos les gràcies a tots i a totes les que sou aquí per venir. I ja, doncs, deixem la paraula a l'Èlia i comencem. Bé, jo m'he preparat un petit guió, no gaire llarg, però l'he titulat 7 dones, una adoberia i un llibre. Perquè començant a recollir així una mica d'informació, s'acosta el dia de la dona treballadora i m'he adonat que la major part de gent que ha col·laborat o que ha participat d'aquest projecte, d'aquest llibre, doncs eren dones. Sí que hi ha el conservador l'arqueòleg, el conservador del Museu de Granollers, que és qui fa el primer encàrrec, i un personatge secundari, però les dones tenen aquí, el, penso jo, el paper més important. Doncs això, tot comença amb l'encàrrec del Museu de Granollers, que és qui gestiona l'espai aquest musealitzat de la adoberia d'en Ginebreda de Granollers, per intentar dinamitzar aquest espai. És un espai que forma part del conjunt del Museu de Granollers, però d'ençà que es va obrir el 2009, doncs al principi sí que va ser força visitat, però mica en mica, obren cada cap de setmana, el nombre de visitants va anar baixant, perquè esclar, un cop vista l'exposició i un cop vista la adoberia, no hi havia gaire més no hi havia novetats, vaja. Aleshores vam pensar de fer-hi una sèrie d'activitats i a una companya meva, a l'Esther Garcia, i a mi mateixa se'ns va encargar això, que programéssim una sèrie d'activitats al llarg de l'any. Quan s'encarreguen això, una visita, una activitat en un espai que és un museu, doncs el més fàcil, bueno, el més fàcil, una de les coses òbvies que se t'acudeixen és doncs fem que la història l'expliqui algú que representi que és un protagonista d'aquell espai, no? Una visita teatralitzada que se'n diu. I ràpidament vaig pensar amb la Maria i la Maria Manau i la Marta Otín i amb la Carme per escriure el llibret. I així aquest és l'origen d'aquesta història de la noia de la adoberia. Bé, m'he apuntat també quatre pinzellades de les adoberies de Granollers. Granollers és una
vila que com a mínim té els orígens en l'època romana, una cruïlla de camins, tot això que segurament ja ho heu sentit a dir. Hi havia diverses viles romanes justament en aquesta cruïlla de dos eixos principals que anaven de nord a sud, de Vic a Barcelona i de Caldes a Mataró. Allà va créixer una petita vila medieval, es va emmurallar i se sabia per documentació que entre aquestes moltes activitats preindustrials, doncs, que devien haver-hi gent que feia espardenyes, gent que feia estris del camp, hi havia el mercat, tot això, se sabia que hi havia com a mínim 6 adoberies, però no se n'havia trobat mai cap. I quan es va remodelar la plaça de l'església i es va enderrocar l'edifici aquell horrible de la policia i l'edifici sense acabar de la rectoria i allò que va ser escola, tot allò que es va canviar i es va edificar, doncs a l'hora de fer els fonaments del que ara és el gra, van sortir unes restes arqueològiques que ràpidament, arran de muralla i d'una de les portes del carrer de Barcelona, ràpidament es van identificar com una adoberia, amb aquells típics clots de les basses per posar la pell en remull, etc, etc, per fer tins, per fer... Doncs això, el 2009 s'inaugura, es fa un centre d'interpretació històrica del Granollers medieval i modern, hi ha una exposició més o menys permanent que explica aquesta història, i aleshores hi ha la musealització dels espais de l'adoberia. Doncs bé, a partir del 2017 que vam tenir aquest encàrrec, doncs durant tot l'any passat i aquest s'han programat doncs concerts amb l'Escola de Música de Granollers, s'han organitzat tallers de la pell o de un xocolater a fer menuts de xocolata, els menuts eren una moneda antiga de Granollers. I ens vam quedar amb el primer any amb aquesta visita teatralitzada que malauradament és una història trista, perquè bueno, si heu vist el llibre ja, o si esteu una mica al cas de la història, doncs ja ho sabeu. La Laia Merino, que és l'actriu que va fer el paper principal, doncs va morir uns mesos després d'estrenar-se aquesta petita obra. Per tant, bé, una part d'alegria per veure el llibret aquest publicat i una part de tristor en recordar aquí el paper aquest que va fer la Laia. Bé, a continuació, la presentació de la Carme Ballús, però em sembla que la coneixeu tots molt bé. És nascuda a Granollers el 1955, és llicenciada en Filologia Catalana, amb un postgrau de Teoria i Crítica de Teatre. Ha fet cursos de narrativa, conte i novel·la a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. És catedràtica de Llengua i Literatura Catalanes en l'ensenyament secundari i ha publicat doncs, diverses obres. Una novel·la coral, que es titula L'Artefacte i que va rebre el Premi Vila d'Escó el 2011. Dos reculls de contes breus, Portes endins del 2013 i Amor deixa'm dormir el 2015. Per altra banda, els seus contes també han rebut diversos premis. Té dos microrelats publicats en una antologia de microcontes catalans que es titula Bones confitudes. Col·labora esporàdicament a la revista Vallesos i mensualment a la revista literària d'Ull de Tinta. I finalment té una novel·la en nom de les germanes a punt de sortir al carrer. Serà una nova ocasió per convidar-te, eh? També té una història, això. Però... Sí, després en poc explicació. Bé, de la noia de l'adoberia seré també molt breu. És una història senzilla i també és molt,
és molt fidel al que preteníem, no? Que sigui una història que hagués pogut ser real. O sigui, és una història de ficció, però de ficció històrica, que se'n diu ara, és tot un... aquí he muntat una tonteria, eh? Que va complir el 95% de les expectatives de l'encàrrec. El 95, perquè el 5% és que a mi m'hauria agradat que fos una mica més llarg. Però com que tot el que és bo i és curt, doncs és millor que llarg, està perfecte. Doncs això, enhorabona Carme, aquesta història que a mi m'ha agradat molt, m'ha semblat molt tendra. L'aigua de romaní per treure la mala olor de les mans de la Joana, la feina dura a l'adoberia, els menjars, les sopes del Miquel, de Cal Ferrer, les sopes, el got de vi, la cansalada... Està ben documentada, està molt ben documentada. I jo crec que el millor que podem fer és que la Maria ens llegeixi alguns fragments, perquè així podrem copsar molt millor... Primer situem a Granollers, no? Estem a Granollers. Pere Ginebreda. Veig que porteu robes ben acolorides. Jo, mireu-me. Per venir-vos a rebre i ensenyar-vos l'adoberia, m'acabo de posar la millor roba que tinc. I m'he fregat bé la cara, braços i mans per treure'm la ferum. Sí, sí, la ferum de l'adoberia. Que no la sentiu? He fet servir tot un gibrell d'aigua i una punta de sabó i encara em sento pudor de bèstia morta. La mare m'ha ensumat i diu que no, que em deixi de romansos, que amb una mica d'aigua de romaní i la roba neta ja puc anar on vulgui, que ningú no s'adonarà de res. Però sabeu què? No me la crec a la mare, perquè ella ja hi té el nas fet a les pudors. Aquí tractem pells de xai, d'ovella, de cabra i de cabrilet. Les de cabridet són les millors per fer guants i peces delicades. Quan arriben les pells, les hem d'estovar amb aigua i calç, netejar-les bé per treure'ls el greix i les restes de carn, assaonar-les i després posar-les a secar. I no vulgueu saber la pudor de bèstia morta que hi ha. Si fins i tot fem servir excrements de colom o d'altres animals per netejar-les. Veieu aquell espai quadrat? Allà s'hi posen les pells en remull durant 2 o 3 dies. Es comunica amb el fogó per una canonada interior. Veieu aquests 2 clots rodons? Són els clots calciners.
Aquí hi posem la pell estovant aigua i calç durant molts dies, més de 20. I déu-n'hi-do, tot plegat, quina pudor. Clar que la mare tota la vida que olora el mateix, ajudant el pare i els germans a la feina. Jo només fa un any que ajudo a l'adoberia, perquè fins ara m'ha tocat ocupar-me de la casa i dels germans petits, la Carmina, en Genís i en Lau. Aquesta no és una feina per mi. Jo vull treballar en una altra banda. Ahir al vespre intentava fer-li entendre a la mare mentre preparàvem el sopar. Ella em deia, ja t'hi acabaràs acostumant, filla, com tots, tingues paciència. Però el meu germà Marc, que voltava fa molet per la cuina esperant a veure si les sopes ja estaven, va i se'n fot sense manies i em diu, guaita tu, la senyora marquesa de Ginebreda. A quina casa creus que has nascut, nena? El pare que era per allà, remenant els tions de la llar de foc, va moure el cap i pensarós i va sentenciar. Almenys tenim el plat a taula cada dia, Joan. Som 8 persones a casa i no hem passat mai gana. Us podeu vestir i calçar com cal. Tots tindreu un bon ofici. Podràs acabar-te fent un bon aixovar i buscar un marit del gremi. No tothom pot dir el mateix en els temps que corren. Els temps que corren, els temps que corren. Sempre la mateixa cantarella. El pare està orgullós de ser adober, fill d'adober, net d'adober. Ahir, després de remenar-hi els tions, es va acostar a la taula on ja fumejava el tupí de les sopes i em va cridar perquè m'assegués al seu costat al banc de la cuina. Verge santa, del bon remei, vaig pensar. Ara em clavarà un sermó que ni el mossèn a missa. Però m'equivocava, perquè el pare va emprendre un altre camí. Escolta'm bé, Joan, que només t'ho explicaré una vegada. El meu avi Bernat va haver de marxar de Barcelona perquè hi ha massa adoberies i el propietari de la seva ja no hi feia negoci. Va venir a Granollers amb 4 estalvis que tenia i només n'hi van deixar instal·lar una de petita adossada a la muralla. El pare la va eixamplar i jo l'he continuat. Algun dels teus germans continuarà amb l'ofici. Potser en Guillem, potser en Marc o un dels petits. Tu veig que no vols i tampoc és feina gaire escaient per una noia. Doncs digues, què voldràs fer? Vaig quedar molt sorpresa. El pare, sempre tan escàs de paraules, m'estava demanant el parer. Sort que demà és festa. Sort. Estàs poc xerraire, Joana. I tu sembles una mallarenga, noi? Sóc poc parlador, ja ho saps. Sí, sí, per això t'ho dic, Miquel. Hi ha dies que ni se't sent la veu. I demà? Demà tens pensat què faràs? No encara. I tu? Jo dormiré fins tard. Gran cosa. I no has pensat en res més? Dormir, l'Ega. També m'agradaria sortir a fer un vol. Ah, parla amb el meu germà Marc, a veure si engresca. Amb el Marc? Potser sí. Sí, home. A ell les fires de Pasqua a Granada també li agraden. Prou que voldrà sortir a fer un tomb. I a tu? T'agraden a tu les fires? I tant. Ja sortiré amb les meves amigues. Ja ens hem posat d'acord. I amb la fava de la meva cosina Sansa, també. Amb les amigues? No deies que no sabies què fer? Sí, mira. Què n'has de fer, tu? No, res. Escolta, i per què no li dius a la Sansa d'anar fins a la porxada? Segur que n'estaria contenta. Amb la teva cosina? Si tot just la conec. Mira, una raó més, així fas coneixença. I de passada, me la treus de sobre. Caram, quina gràcia. Tu no vols i me l'encolomes a mi. Ho havia d'intentar. Que em volies dir alguna altra cosa? No, ja me n'anava. Però t'he vist aquí i m'he aturat a fer la xerrada. Doncs adéu, Miquel. Que descansis. Gràcies.
teatre, moltes gràcies. He de dir que jo no havia escrit mai teatre i quan us sento llegir-ho també que sembla una altra cosa. Perquè clar, quan escrius un conte o una novel·la, el que sigui, un article, l'escrius tu sola allà amb l'ordinador i saps que sort algú s'ho llegirà, però tu no hi ets quan l'altre llegeix, no experimentes res més, no? Clar, fer teatre és que venen ganes de fer més teatre, perquè el plaer de veure, quan vam poder veure la representació, o el de sentir-vos ara, que és com... ha crescut, no? No és pla, el que tu tens en el full és pla, no? I ha estat un... no sé, a mi m'ha semblat una delícia sentir-vos. Volia dir una altra cosa, clar, quan vaig rebre l'encàrrec, jo crec que ser molt bona nena i vaig dir, ah, sí, no? Però primera coses per encàrrec no n'havia fet, havia fet coses per editorials, allò de fer l'edició d'un llibre, el mecanoscrit, o, saps, coses més per l'ensenyament, però quan escric un conte o un el que sigui, doncs és perquè a mi em ve de gust i és un tema que em preocupa. De doberies, res, i a més vaig haver de reconèixer amb una mica de vergonya que ni tan sols hi havia entrat. Si l'havia vist, si algun dia allò passant havia pensat d'entrar-hi, com que normalment tu trobes tancat, doncs és igual, ja ho deixes. I he de dir que potser, no, sense el potser, vaig passar més hores llegint i intentant doncs, conèixer el món de les adoberies, per no dir cap tonteria, no, no dir cap cosa que no fos, amb llibres que em va passar ell, amb alguna cosa que tenia jo de història medieval, de costums, tenia un llibre que estava molt bé, que parlava dels vestits, dels menjars, no? Perquè això és segle XVIII, però ja va per aquí, no? I sí, o sigui, realment la feina aquesta prèvia, que va ser molt interessant, no dic que no, no acabes de saber si es veu reflectida en el text, sobretot en dimensions, i això, no? El text és breu, bé, encara era més breu, perquè així inicialment, quan em van fer l'encàrrec, jo vaig preguntar, no amb ella, sinó ja al museu directament, i molt bé, de quants actors, actrius disposem, i em diuen una persona, doncs un monòleg, perquè esclar, ja m'explicaràs, no, què fas. I clar, un cop representada, em diuen, ens ha agradat, tal, però la podries ampliar una mica, clar. Fer-la de nou sí que es podria fer, però torna a ser moltes hores. És a dir, ara tot això ho reconverteixo en diàlegs per dues persones. Aleshores el que vaig fer és mantenir, o sigui, clar, era tot un monòleg, per tant no hi havia escenes. I el que vaig fer és repartir-ho per peces, fer escenes, mantenir pràcticament igual la primera escena de la noia, després un personatge que ja hi era, que és el Miquel que ha fet ell, fer també un monòleg d'ell per presentar-lo, perquè sabies d'on era, d'on venia, quina feina feia, perquè aquest sí que realment era un mosso i feia una feina important a la doberia. I aleshores fer un moment de diàleg, no?, que és el que han llegit ells, i acabar-la més o menys tal com era. Per tant, no haver-ho de desmuntar absolutament tot, sinó jugar amb el que ja hi havia. De fet, sí, això és cert, és un text breu. Tampoc vaig tenir mai la impressió, jo, em vaig equivocar, que hagués de ser una cosa molt així, però potser li haurien estat bé, no ho nego, 5 minuts més o 10 minuts més. Però és que 5 minuts més o 10 minuts més de teatre he descobert que és molt, que és molt. Quan em van dir d'allargar-ho, vaig pensar, com? Després ho fas, no? I això, que sí, que m'ha agradat escriure teatre. I després, això que dèiem de la novel·la, ja ho explicaré. La novel·la jo està feta fa 2-3 anys. Estava amb un editorial, l'editor, el Massanet, anava com donant llargues, no, res dolent, diríem, però més endavant, final d'any, començament d'any, hi havia un moment que jo no en tenia, no? Si estàvem dins el contracte, però ja apurant-ho molt, farem una dent, no en tenia.
El resultat és que l'editorial se n'ha anat a l'aigua i per raons diverses, de malaltia del propietari, de mal resultat econòmic, i bé, doncs ara publicaré aquí a Granollers una editorial alpina i molt contenta de fer-ho, ja està. Però que aquest ha estat la història, saps que jo anava dient una novel·la i la gent em deia, la novel·la què? Això, i la novel·la què? Alguna pregunta del que hem dit de les adoberies, del procés, que vulgueu preguntar? Parleu? És quan fet també els altres, que ens sembla que nosaltres ja no sabem ja. Què dir. Sí, ho han fet també tots. Voleu? Ara està la gran novel·la. Crec que dins aquest any, si és per Sant Jordi, ja em va dir que no, perquè l'altra editorial ha caigut ara, ha caigut fa cosa un mes si arriba, fa molt poc. O sigui, ara està un punt... Va, doncs, clar, Sant Jordi no, perquè ja està tot tancat. Llavors pot ser el que parlem, ara a l'estiu, de cara a Nadal, una campanya d'estiu. Més coses. Bueno, yo no sabía lo que era una adobería, fue una miqueta de vergonya de dir-ho. Però ara ja ho sé. Sí. A veure, estàvem igual, eh? Bueno, sabíem poc més. La gent em va dir l'adobería, dic, sí, sí, sí. Sí, llavors per ens ha buscat una adobería, dic, sí. Allò ho sabem. Interessant. Sí. Poses en un món, jo crec que un exercici és interessant, et poses en un món que t'és absolutament desconegut i acabes fent veure que ens has mort, saps? Plantant-te al mig a la duberia i dient, perquè ara hi vaig, la setmana que ve vaig amb gent del voluntariat lingüístic i em veig jo allà dient, i aquí hi ha això, i allà hi ha allò, i aquí hi ha turística per la duberia, i si m'equivoco com que no en saben res. Sí, quedaràs la merda. Així fa, i després l'altre. Imagina't els personatges. Tu fas, igual quan has llegit un llibre, no? Que vas veure la pel·lícula i a vegades no la pots veure perquè tens aquella imatge del... Tu quan has escrit la novel·la, saps com t'has imaginat? Jo sí que me'ls imagino. Els personatges de la duberia me'ls imaginava a la meva manera. Quan vaig veure la noia vaig pensar, és molt més bonica del que jo m'imaginava, però sí, d'alguna manera te'ls imagines dins teu. Potser és una cosa una mica borrosa, eh? Però sí que fas una imatge. Sí. Amb els contes menys, perquè, saps, és més com una fletxa allò, i te l'imagines una mica el personatge, menys. Ara, quan és una història llarga, per exemple, amb la novel·la, és que t'hi acabes com casant, saps? Estàs tant temps que sí que te'ls imagines, sí. Sí. Amb el teatre té això que és com molt sorprenent, no? De veure-ho créixer. Jo quan vam fer aquest procés, no?, d'anar allà a veure els assajos, veure el primer, doncs que la persona llegeix el text, però encara res, i després ja el diu, i després encara el diu millor, i després el representa, és com per dir, això ho vull viure més, no? Sí. I et planteges escriure més teatre o què? Perquè això que deies que l'escriptura plana, de plana res. La Maria ho ha fet fantàstic, però sí. Allà... Ja. El que hi havia. Sí, però ens entenem que tu ho escrius allà a l'ordinador, o el llibret jo a l'ordinador, i després tu ho llegeixes, però no... Sí. Rarament, sí que hi pot ser en un club de lectura, hi pot ser, o amb una amistat, no? Però si no, rarament tu saps quin efecte ha fet allò en l'altre. Una cosa va canviar, una cosa, no? Sí, una cosa de... Això no cal explicar-ho tant, perquè ja es fa amb acció, però no canvia gaire, però una cosa sí que te recordes en algun assaig, o canviar potser alguna per res. Jo era novata. Jo era novata. Carme, tu decías antes, ho he entendido yo, que para documentarte y tal te has documentado fundamentalmente en libros, ¿no? Sí, perquè a veure... I hablar con personas que se han dedicado a los tejidos o así, no se t'havia espantat. No ho vaig fer, perquè això era del segle XVIII, bàsicament. No se'm va acudir tampoc, d'anar amb algú que treballi la pell, no se'm va acudir. Ha canviat molt, també. Suposo que el procés és molt diferent. Allò havia de ser molt dur, d'anar... Sí que vam convidar un historiador, també, que va fer una conferència. Però clar, el que es fa ara, res... Hi vaig anar, érem l'historiador,
al marc del museu, una senyora, i jo, i poc. Sí. Sí, en altres països sí se sigue fent així, eh? Sí, segur. Suposo que per saber hauria de ser parlar amb algú d'un país que ho estiguin fent així. També és molt curiós imaginar-te l'espai, perquè clar, tu vas allà veus els sots aquells, però després vaig imaginar dins el teu cap que allò era un edifici, que hi havia un terrat on s'estenien les pells, i vas veient que allò és una altra cosa, no només... els sots que veus allà, ple de gent, imagino, d'aigua. El mes de maig vindrà alguna persona del gremi de saboners perquè van trobat un espai que sembla que, clar, com que treien tant de greix de les pells, aprofitaven per fer sabó. I ens explicaran el procés de fer sabó amb greixos. I que també havia d'estar molt bé, jo no hi vaig poder anar, però és el dia que vam fer amb l'Agustí Vidal, les olors de la doberia, havia d'estar molt bé. Perquè jo és de les primeres coses en què vaig pensar, que havia de ser com allò de bomba, no? Clar, l'olor del cuir un cop fet sí que és molt bona, és molt agradable, però el procés ha de ser... Què és més fàcil? O què és més complicat? Perquè clar, l'article tens que condensar una idea o diverses idees molt concretes en un espai clar, molt petit. Clar, quan hi ha una limitació, sí, quan hi ha una limitació d'espai és més complicat. És més difícil per mi, i molta gent ho diu, és més difícil fer un microrelat que fer un conte de 4 pàgines o 5. Un microrelat que tingui gràcia, vaja, no? És més difícil perquè has de fer com una mena cop de puny al lector que amb 5 pàgines tens més espai. I un article, clar, depèn. Per exemple, jo els que faig per la revista aquesta d'Oll de Tinta, com que no hi ha limitació, jo allà m'hi esplaio i parlo del tema i parlo de llibres i no sé què, em dona la gana. Perquè si li faig 6 pàgines l'home més content, no? Però quan hi ha una limitació, per exemple, la revista Vallesos et diuen tens això, que passis d'aquí, això és més complicat. Perquè has de tenir la idea molt clara i si te'n vas més enllà has de decidir què retalles. I teatre? Tens la limitació de que després això s'ha de posar en escena? Et costa més o menys? És a dir, en una novel·la pots potser esquallar més, imaginar més, però en teatre al final s'ha d'acabar posant, no? És que només he fet aquesta experiència, és molt breu la meva experiència. Si ho penseu, ara me n'adono, tinc una mica tasta ulletes, no? Uns contes per aquí, una novel·la per allà, una obreta teatral per l'altra banda, i que així tinc alguns poemes per allà també donant voltes, és una mica com... El teatre m'ha fet molta, molta il·lusió veure el procés. Com quan algú alguna vegada has guanyat un premi i algú, que no ets tu, surt a llegir el teu conte i penses, això ho he escrit jo, si ho llegeixen bé, és com, no? És una cosa magnífica, diferent. Alguna pregunta? Ara t'he quedat fent el guió d'una pel·lícula i ja està. No, jo et convido que escriguis pel concurs de microteatre. Ho heu dit més d'una vegada. És que no ho havia plantejat mai, escriure teatre, fins que ell em va dir això. No, i estàs dient una cosa que d'aquest procés el més interessant pels escriptors, que ells diuen que l'interessant és després veure plasmar l'obra. Ho he trobat magnífic. I la durada ja la tens clara, perquè és el mateix que durava la meva vida. Curtet. Ja va bé. Després l'editor es queixa perquè diu o faig un paper molt gruixut o amb... o no sé on anem amb això. Diu, mira-ho, he fet paper gruixut, perquè si no... Quedava una coseta així. Ja ho veureu, si ho toquem. És paper d'aquell. No ho vol. Doncs gràcies per haver vingut. Si algú vol el llibre, doncs en tenim uns quants.
i allà hi ha... Carquinyoli. Que és el final, Vida Nous i Carquinyoli, i el Fidel tocarà una peça de comiat. Marxeu encara. Jo em vull imaginar que aquesta parella podria anar a ballar a la festa. Potser ballar sí, no? Amb la cosina hauré d'anar. Salsa.